Sí, ho era ell. I en fa tant de temps, tan enrere, queda aquella albada, aquell comiat, aquella vela blanca fonent-se a l'horitzó, aquell somriure clar del qui, amb les mans buides, va sebre per ti, ansiós per trobar-se amb el cor de llum obert amb el nou dia, ansiós per sentir el món, per tocar-lo amb la mà, veure'l, per crear-se amb ell. Menorca el va veure partir content, com un fiet petit, amb la mirada grossa i els braços oberts a la mà. Menorca el va veure partir el meu amic. Ell sempre seria el seu fill, anés on anés. Però i ella? Què seria d'ella? El va despedir amb un forçat somrís. Des de les illes de Daia a sa cova d'en Xuroi, des de sa punta de s'Esperó en es pont d'en Gil, tota Menorca s'estremí. Què seria d'ella quan tornés el seu fill?